La portaveu del Partit Popular d'Ontinyent i exalcaldessa Lina Insa ha comparegut en roda de premsa per respondre a les declaracions que esta mateixa setmana ha realitzat l'alcalde de la ciutat, Jorge Rodríguez, acusant-la de mentidera. Insa deia que l'anterior equip de govern del PP han treballat per aconseguir que Ontinyent ho tinguera tot preparat per a la construcció de l'hospital. Algú de veres pot creure que tant des de l'Ajuntament d'Ontinyent com des de la Generalitat s'hagueren buscat els terrenys necessaris per a l'hospital. S'hagueren fet tots els estudis que hem anat fent al llarg d'estos 4 anys des de l'Ajuntament per a demostrar la viabilitat de l'hospital en aquesta ubicació. O que la Generalitat haguera invertit encarregant i materialitzant un projecte bàsic de l'hospital o un projecte d'execució de l'hospital, si no fora per a fer-lo realment, això hauria sigut de locos, o sigui, senzillament de locos. La portaveu dels populars ha manifestat que el que té que fer Rodríguez és treballar en lloc d'insultar. Una manera, i crec que salta a la vista, que una manera d'amagar la seva falta de gestió i la seva inoperància és precisament insultant a l'oposició, cosa que ens pareix lamentable en un representant públic que està ara com a alcalde de la ciutat d'Ontinyent. Entenem que el senyor Rodríguez deu de donar-se compte ja de que té una gran responsabilitat i que deu d'afrontar-la, aquesta responsabilitat, i deu de treballar per al benestar dels veïns i veïnes d'Ontinyent. L'anterior alcaldessa ha continuat manifestant que la Generalitat ha inclòs als pressupostos els diners per a la construcció del centre sanitari. Com tot el món pot veure, una partida d'algo més d'1,5 milió d'euros per a enguany, una altra de 24 i pico milions d'euros per a l'any que ve i una altra de quasi 8 milions per al 2013, creuen de veres que hagueren fet tot això per a no fer res? Creuen que ho hagueren fet únicament per no fer l'hospital? No, senyor. És a dir, la intenció i el treball objectiu és que ha estat fent-se molta feina, moltes gestions, materialitzades en coses que es poden veure, que són demostrables, per a que aquest hospital siga una realitat. Lina Insa destacava també que des de que està governant Jorge Rodríguez encara no han fet cap gestió per agilitzar la construcció de l'hospital. Ara han passat 4 mesos des que el tripartito està governant l'Ajuntament d'Ontinyent. 4 mesos des que el senyor Rodríguez és alcalde. I front a la realitat de tot el treball fet per el Partit Popular per a que l'hospital pugui ser una realitat, no trobem cap gestió feta per el senyor Rodríguez per a agilitzar els tràmits i que poguera ja encetar-se durant l'exercici del 2011 la construcció d'aquest hospital. Per últim, la portaveu del Partit Popular a Ontinyent ha manifestat que els grups que formen l'actual govern municipal en els 4 anys anteriors s'han dedicat a ficar traves i entrebancs a la gestió de la construcció del tant esperat Hospital General d'Ontinyent.